Također mogu da izjavim da sam jedan od učesnika u likvidaciji hrvatskog generala Vjekoslava Maksa Luburića. Han hagut de passar 36 anys perquè el croat Stanic fes aquesta confessió sobre la seva participació en l'assassinat del general Luburić. Qui ha aconseguit aquesta confessió és el periodista valencià Francesc Bayarri, autor del llibre Cita a Sarajevo. Era un tema que contenia un repte professional apassionant, que era intentar trobar un home que la Interpol no havia aconseguit localitzar durant més de 3 dècades. La mort de Luburić va tenir lloc el 1969 al poble valencià de Carcaixent. L'assassinat va tenir un gran impacte a la premsa de l'època. Luburić era un general croat acusat de dirigir camps de concentració durant la Segona Guerra Mundial, quan Croàcia era independent i aliada dels nazis. Més de 150.000 persones podrien haver mort per ordres seves. Acabada la Guerra Mundial, Luburić va viure al País Valencià, protegit per les autoritats franquistes, fins que Stanic el va matar. 36 anys després, ell ha visitat la tomba del mort. Živim ja s tim teretom već dugo i predugo. I molim Boga da moj dio krivice da mi oprosti. Ne znam šta da učinim, samo njega mogu moliti za pomoć. Žao mi je što se desilo. Tot i aquestes paraules, Bayarri opina que Stanic no és prou sincer. Encara avui no se sap clarament si va treballar pels comunistes de Tito o bé pels ultranacionalistes croats. Ell accepta que va participar en aquella operació, diu que no va ser l'únic que va participar, però aquesta part, la veritat és que l'elabora d'una forma molt fluixa. Jo crec que no és convincent quan diu que ni el motiu pel qual va participar no l'explica bé, ni quina va ser exactament la seva participació, perquè ell parla d'unes altres persones que van participar, 2 persones que nosaltres no hem localitzat mai. Però si alguna cosa ha sorprès el periodista durant la investigació ha estat l'actuació de la Interpol durant tots aquests anys. Que quan estàs pensant que vas a intentar buscar a trobar un home que no ha sigut capaç de trobar-lo a la Interpol amb tots els seus mitjans, que després veig que és un home molt conegut en el seu barri, que no s'amaga darrere d'una identitat falsa, que això és el seu nom, i això és el nom, com comentava, està en un rètol del seu despatx públic, que està en una planta baixa d'un edifici obert al públic. La veritat és que això és sorprenent. La Interpol hauria tingut molt fàcil localitzar Stanic. Tal com explica en el llibre, Bayarri el va localitzar utilitzant, simplement, el servei d'informació telefònica de la ciutat de Sarajevo.